Molt bé, doncs vet aquí una vegada que el monstre del gel va decidir anar a veure el seu amic, el monstre del mar, que estava navegant amb la seva barca pel mar. El monstre del gel sabia perfectament on el trobaria. I es van trobar. Quan es van trobar, es van saludar. Hola, què tal? Com estàs? I van decidir tots dos que feia molts dies que no veien a la princesa Corazón. I aleshores el que van fer va ser posar rumb amb les seves barques cap al riu on hi havia el castell de la princesa Corazón. Pel camí van decidir que pescarien peixos per poder portar a la casa. Van parar les seves barques, van tirar la canya i van començar a pescar. Un peix darrere l'altre. Un peix, un altre peix, un altre peix i un altre peix. I quan van considerar que ja tenien prou peixos, els van posar tots en la seva cistella i se'n van anar a veure la princesa Corazón. Van deixar les barques, les van lligar en una roca que sortia allà al mig del riu, van baixar de la barca i per un caminoi van arribar fins a on estava la princesa Corazón. Quan la van veure, la princesa Corazón els va sortir a rebre, es va aixecar, els va sortir a rebre, es van saludar tots i van entrar a la cova per poder fer el peix. Van entrar tots tres dins de la cova per poder fer el seu dinar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, la història s'ha fos.